col·laboració com a professors, perquè no només sóc jo el representant dels professors, sinó que cada equip té un capità, és molt positiva. Ja no només pel que han après amb l'argumentació, sinó sobretot el que els alumnes han valorat més és la capacitat que han tingut de desenvolupar-se en un entorn on hi ha pressió i els hi parlem d'una temàtica que no els és tan propera com podrien ser altres temes. Això a la vida els aportarà moltíssimes coses, sobretot els sabrà fer estar en situacions difícils, d'acord? I els hi ha donat una agilitat de ment molt, molt, molt important, ja que han de resoldre petites qüestions que els hi fan als altres equips amb dècimes de segon. Per tant, jo animo a totes les universitats i a la xarxa Vives a continuar amb aquest projecte tan interessant, ja que els alumnes el disfruten, el gaudeixen i el treballen amb molta il·lusió. Bé, doncs, en primer lloc, felicitar-vos per haver guanyat la Lliga de Debat de la fase local de la Universitat d'Andorra. El que us volia demanar és quina valoració n'hi feu, o sigui, com valoreu aquesta experiència? És una experiència bastant bona, ja que hem après molt i n'en portem una experiència enriquidora. Sí? Què és el que més t'ha agradat a tu? Doncs a mi, o sigui, el procés m'ha encantat, perquè de veritat hem descobert tant a favor com en contra moltes coses, hem après molt, però el fet de posar-ho en escena, jo crec que és molt enriquidor, a més per gent que té també dificultats a nivell de parlar i tal, és molt enriquidor. Una cosa, a nivell de buscar la informació, vull dir, us ha costat? A veure, sempre és un procés complicat, perquè hi ha molta informació de la qual has de destriar moltíssimes coses, algo que pot semblar útil, al final no ho és, i algo que pot semblar una tonteria, al final acaba sent potser un argument boníssim. Con lo cual és un procés llarg, però, bueno, sobretot jo crec que ha costat més en contra que a favor, però tot ha tingut molts mèrits. I ara ja per acabar, aquí sobre el terreny, o sigui, aquí l'equip, o sigui, de les fases, quina és la que més us costa? Bueno, potser l'argumentació, és a dir, la part d'argumentació, perquè la tesi la tens molt preparada i no poden interrompre, la conclusió també, però l'argumentació tu tens moltíssima informació, perquè no es veu, però potser anem amb 9 pàgines d'informació i has de saber, quan ells fan la seva argumentació, doncs saber classificar la informació per dir-la tu i saber respondre al moment. O sigui, els debats, això, no? Sí, la part d'argumentació. Potser és la més difícil de fer-ho aquí, però a nivell de fora és més difícil, jo crec, que la primera, i les conclusions són més difícils fer-les a fora. Perquè això és veritat. Una cosa més, voleu afegir? No? Doncs, felicitats, felicitats per haver guanyat, i ens veiem a Barcelona del 27 al 29, a la fase ja de la xarxa Vives, on competireu amb 14 universitats més. Felicitats. Gràcies.